I finalment dues mocions del tinent d'alcalde delegat de gestió municipal referent a factures també d'exercicis eh, anteriors o de prim dels primers mesos d'aquest exercici, reconeixement extrajudicial eh, de crèdit, obligacions contingudes en dues relacions per un import de 657.000 euros una i 1.868.000 euros l'altra que arrepleguen pues, la, tota la tipologia històrica que han anat a en aquest cas aquest tipus, tipus de, de reconeixements, és a dir, bàsicament tres tipus d'objeccions se posen des de la intervenció municipal, d'una banda Eh, serveis prestats, és a dir, tot el que arriba així són serveis prestats correctament, a satisfacció de l'Ajuntament, però en algun problema en el procés administratiu. Val? I aleshores la llei el que diu és que quan passa això, el, la intervenció municipal posa una objecció, explica per què no està d'acord en el procediment i la manera de subsanar-ho legalment és que vingui al ple i si el ple ho aprova eh, és absolutament legal i no hi ha cap problema. Però això hauria de ser un procés extraordinari i així és, desgraciadament, bastant ordinari. Ho vam repetir quan estàvem en l'oposició, ho repetim ara, això és encara heredat, com és lògic, però hem, hem de prendre decisions, i ara explicaré quines hem pres per a que això s'evite. Tres tipologies, deia. Per un costat, treballs contractats sense contracte, per dir-ho d'alguna manera. Ha eh, dit, fulanito, arregla no sé quina cosa. Segona possibilitat, eh, contractes vençuts, una empresa té un contracte de manteniment de micròfons en l'Ajuntament de Castelló, posa, per cas, el contracte vens en el mes de maig i com no ho hem renovat en temps i hora, doncs fins al mes d'octubre estem sense contracte i com tenim que prestar el servei, el seguís prestant la mateixa empresa sense contracte i li seguim pagant la mateixa quantitat que se li, que se li pagava. Això, òbviament, presenta objeccions per part, de, per part de la intervenció i després contractes que estan en vigor però que les factures superen l'import total dels de, eh, diners que hi havia pressupostats per a aquest contracte.